Doncs tenim bàsicament dos fonts de dades, una font que diríem secundària de dades i una font primària. La font secundària de dades és quan anem a investigar sobre investigacions ja fetes, sobre estudis, o sigui, normalment és una investigació més documental. És a dir, algú abans que nosaltres ja ha investigat sobre el terreny aquesta informació que nosaltres necessitem, que ens manca per prendre decisions, i per tant ja no cal anar al terreny. O sigui, podem anar a aquests estudis, a aquestes investigacions i obtenir aquestes dades. Aquesta és la font secundària de dades. Normalment, on es troben aquests estudis? En les cambres de comerç, en organismes internacionals, nacionals, regionals, en empreses sense ànim de lucre. També a vegades els venen i per tant empreses que també poden oferir aquest tipus d'estudis, però sempre normalment molt més barat que anar a fer la investigació nosaltres. Aquesta seria la font de dades secundàries. La font de dades primària és anar a preguntar directament al subjecte de la investigació. En aquest cas pot ser un client potencial, una empresa, un competidor, etc. O sigui, anar a investigar sobre el terreny. I per tant fer tota la investigació des d'un punt de vista, diguem, ja de recollir dades sobre el terreny, investigar, tabular, generar els estudis i els instruments. Normalment la font de dades primària és molt més cara que la font de dades secundària. Per tant, només s'ha d'utilitzar si estem segurs, més o menys segurs, que allò que anem a investigar no existeix ja en algun lloc, si no seria tot un error de la investigació, perquè realment això ja està investigat, ja ho tenim. Per tant, el primer que hem de fer és intentar veure si aquestes dades no les podem obtenir ja d'algun organisme, sigui públic o privat, que ens pugui donar les dades. Si no, anem a la font primària i per tant anem a fer la investigació. Les dades es poden recollir, parlant de la font de dades primària, es poden recollir de diverses maneres i aquí hauríem de tenir diverses eines en la motxilla de tal manera que puguem escollir la que més ens convé. Per exemple, hi ha tot el tema d'enquestes, és una manera de recollir les dades, és una eina que ens ajuda. Enquestes vol dir qüestionaris presencials, qüestionaris online, qüestionaris fets al carrer per algú, tot això són enquestes. Normalment aquestes s'utilitzen molt en el que es diu la investigació descriptiva. És a dir, quan volem descriure les característiques d'un client, d'un consum, d'un competidor, d'una empresa, d'un producte. I per tant anem a fer-ho amb una enquesta perquè en l'enquesta normalment la gent va descrivint o va dient que les seves preferències en funció de tot un procés o tota una descripció de característiques. Per tant, això ens ajuda molt el tema de les enquestes. Després, de les enquestes tenim també una altra eina que podem utilitzar que li diem grups d'enfocament. Els grups d'enfocament són normalment entrevistes, però entrevistes grupals. En canvi, en les enquestes, una entrevista personal seria una enquesta, però una entrevista grupal li diem grup d'enfocament. Normalment aquestes entrevistes grupals estan enregistrades en vídeo i o àudio. En aquestes sessions, on s'inviten, normalment són sessions que tenen entre 6 i 10 persones, s'inviten, per exemple, a participants que tenen a veure, són subjectes de la investigació, són part de la mostra, i se'ls invita amb un moderador on el moderador començarà a fer preguntes i ells a respondre de qüestions de preferències també el mateix. Serveix molt per la part descriptiva també d'una investigació, sobretot la part qualitativa, perquè a més de respondre a les preguntes, aquests participants tindran reaccions, tindran també un llenguatge no verbal, i per tant, si podem anar enregistrant tot això, també ens ajudarà a tenir la part més qualitativa. Això es fa servir molt al màrqueting. De fet, hi ha empreses que tenen llocs específics per poder fer aquests grups d'enfocament, amb un vidre sec i gent darrere també mirant les reaccions d'aquests participants. I normalment aquests participants, quan acaba això, se les dona un regal o se les dona algun incentiu per haver participat en aquest estudi. I aquests serien els grups d'enfocament. Després tindríem també el tema de les observacions, on aquí utilitzem algun instrument, alguna eina més discreta per anar observant el comportament dels consumidors o dels clients.
no? Aquí la idea normalment es fa amb un full de registre o amb un vídeo, una càmera, donde podem anar veient com es comporta la gent, però nosaltres no intervenim, no és com l'enquesta o com el grup d'enfocament, aquí se'l deixa fer, diguem, i ell fa alguna cosa i nosaltres enregistrem. I això, normalment també per comportament de compra, això serveix molt en l'àmbit de l'estudi de mercats. Després tenim una altra, que són les bases de dades de comportament del consumidor. Normalment, els consumidors sempre deixem un rastre de les nostres preferències. Això en una botiga se sap quan tu vas al mostrador i passen els articles, saben exactament què has comprat. Si a més tu tens una targeta de fidelitat o a vegades amb promocions que es fan, de tal manera que t'arriben a casa i tu vas i canvies aquesta promoció, tot això va deixant un rastre que després, si això es tabula, cada vegada tenen més informació sobre les teves preferències. Ara en internet això és molt clar i estem deixant un rastre que empreses com a Google i com a Facebook o com altres després venen a altres empreses de les preferències dels consumidors i això té un gran valor i això cada vegada va a més. I per últim, el tema de la investigació, l'experimentació, que diríem, una eina dins de la investigació que es diu experimentació. Aquí el que s'intenta és trobar un causa-efecte d'alguna cosa dins del producte o el servei que estem oferint. I per tant, com que no tenim molt clar, el que fem és una experimentació on controlem unes variables concretes que ens ajuden a determinar quina és la causa i l'efecte d'alguna cosa, d'algun fenomen, a partir d'una hipòtesi. I per tant, imagineu-vos com a exemple una companyia aèria i vol saber de tot el que fa aquesta companyia què és el que té més impacte en els seus clients i per què la recomanen al final i què és el que té més impacte en la seva satisfacció. Però no té clar perquè podria ser la puntualitat, podria ser també el servei que donen dins de l'aparell, podria ser el menjar, podria ser, etc. No saben bé. I per tant, el que fan és un experiment i controlen variables, per tant, diem, per exemple, ara augmentarem molt la puntualitat, a veure què passa, i les altres variables igual. Ara augmentarem molt la qualitat del menjar, a veure què passa. Ara augmentarem molt el servei a bord, a veure què passa. Ara augmentarem, i van veient quines són les reaccions que tenen els participants i en funció d'aquesta experimentació treuen conclusions i a partir d'aquí les estratègies de màrqueting. Més o menys aquestes serien les eines que tenim a l'abast i que podem utilitzar en una investigació. Aquest tema és molt important perquè a vegades acabem amb qüestionaris en moltes investigacions de mercat que ja tenen poc a veure amb els objectius de la investigació. Ens hem anat molt en les preguntes i ens hem deixat de banda els propis objectius. Al final, cada pregunta que fem en una investigació de mercat ha de respondre a un objectiu. A vegades en els qüestionaris fem moltes preguntes que acaben per ser una mica que estan sobrant, o sigui que no hauríem de fer-ho, perquè si ja preguntem això, també en preguntem altre, però cada pregunta que fem ha de tenir sentit, perquè a més, entre més preguntes hi hagi, més difícil serà que responguin els participants i que ho facin bé. Per tant, hem de ser molt curosos en allò. Per tant, la recomanació és, jo el que dic és, cada objectiu i cada pregunta ha de tenir una relació i l'hem d'establir. O sigui, en el propi qüestionari, quan dissenyem el qüestionari, diguem que farem dos qüestionaris, un per nosaltres i un ja per al públic. El qüestionari o l'eina d'investigació nostra sempre tindrà per cada pregunta, dirà exactament a quin objectiu respon aquesta pregunta. De tal manera que cuidem dues coses, que tots els objectius tinguin preguntes a fer perquè puguem obtenir informació i que no hi hagi cap pregunta que no respongui a un objectiu que havíem definit inicialment. I d'aquesta manera fem un qüestionari o una entrevista, un grup d'enfocament, una experimentació exactament a mida de la informació que volem recollir en el mercat. Doncs, quan fem un qüestionari hi ha diverses característiques que hem de tenir en compte. Per exemple, l'estructura podem fer-ho per preguntes no estructurades, que vol dir preguntes obertes, i preguntes estructurades, o sigui, on tu dones ja les respostes possibles. Això té totes avantatges i desavantatges. Quan a les preguntes no estructurades, la qüestió és que pots recollir molta informació,
El problema vindrà després, quan hagis de tabular tota aquesta informació que pot ser de qualsevol mena. Però te dona molta informació. Les preguntes estructurades, tu ja dones les possibles respostes, per tant ja no te sortiran més coses, però s'han de pensar molt bé el tipus de respostes perquè realment la gent tingui oportunitat de posar tot allò que realment és pertinent i hauria d'estar assenyalat com a possibles respostes. El bo que té és que una vegada que això tu ja l'has creat i dissenyat, al moment de posar-lo en marxa, després és molt fàcil tabular les dades perquè ja tens la codificació de les respostes. Això és una decisió que en cada cas s'ha de treballar, l'hem de decidir i per tant aquesta seria l'estructura. La recomanació meva jo faig normalment moltes preguntes estructurades i alguna no estructurada per també tenir informació qualitativa. En quant a les preguntes estructurades, poden ser de tres tipus. Hi ha preguntes d'opció múltiple, multiple choice, preguntes dicotòmiques, és a dir, de sí o no, d'acord o no o en desacord, fet o no fet, i preguntes, diguem, d'escales. Aquí hi ha moltes escales, però normalment una escala, per exemple, de Likert és de molt en desacord fins a molt d'acord i òbviament entre una i altra desacord i d'acord hi ha diferents possibilitats i per tant aquí s'ha d'escollir. El que recomano també quan se facin escales és que sempre les possibilitats per al participant siguin pars, no impars. És a dir, és millor que siguin 4 opcions i no 5 en una escala, perquè si hi ha 5 la gent tendeix a anar al mig i el mig no te dirà res, perquè la gent s'ha de posicionar en una escala i per tant és millor 4 o 6, de tal manera que o estàs en els 3 que són més bé de desacord o 3 més bé d'acord, o estàs en els 2 més de desacord o el 2 d'acord, però no enmig, perquè el mig no ens diu res. Després, en les d'opció múltiple, recordeu que sempre hem de posar lo de altres, que la gent pot posar altres coses i també aquí recollir una miqueta de no estructurada, o sigui, d'informació qualitativa, que després podem tabular posteriorment. La qüestió és que si d'altres és més del 15%, aquesta pregunta no funciona bé. O sigui, altres no pot ser mai més del 15% del total de respostes, perquè vol dir que tu, si són més del 15%, vol dir que en el tipus de resposta que has posat, en les opcions que has posat, no estan totes les que haurien d'estar. Si no, la gent no hauria de posar altres. Per tant, això ho hem de tenir en compte. Però això és bo que el qüestionari, abans de passar-lo ja, de fer ja la recollida de dades, fem un pilot amb gent per veure si funciona, si ens hem deixat de posar alguna opció, el que sigui, de tal manera que allò ja sigui correcte quan ho passem. A més de les preguntes estructurades i no estructurades, hem de cuidar molt la redacció de les preguntes. Ha de ser molt específica. No ha de tenir paraules ambigües o tècniques que la gent pugui no entendre. Això és molt important. I a més, no han de ser preguntes, preconcebides o tendencioses, es diu també. Vol dir que preguntes que ja en la pròpia pregunta ja te diu quina és la resposta. Per exemple, si dius, és veritat que aquí en aquest país ens estan fent malament i tot ho estan fent malament els governs i a més és veritat que hauríem de fer-ho d'una altra manera? És molt difícil dir que no. Per tant, així no es pot preguntar. O sigui, tu has de ser una pregunta imparcial que deixi la possibilitat que la gent pugui respondre el que vulgui, segons les opcions que donem. Per tant, aquest tipus de preguntes tendencioses les hem d'evitar. Per tant, al moment de redactar hem de veure molt bé que això sigui neutre i que al mateix temps sigui tan específic que ens doni la informació que volíem d'inici en la investigació amb els objectius. En el pilot normalment veurem molt d'això i veurem si la informació que estem obtenint és suficient o haurem de fer una altra pregunta o haurem de canviar una pregunta perquè s'entengui bé.
L'ordre és molt important en el qüestionari, l'ordre de les preguntes, i per tant hem de tenir en compte que el primer que hem de fer en un qüestionari és que apareguin les preguntes de control, que diem. Les preguntes de control són preguntes per identificar el participant de l'enquesta. Des de quin punt de vista? Del que volem, depèn quina enquesta estem fent o quin qüestionari. Però hem d'identificar, per exemple, per edat, per gènere, per nivell socioeconòmic, per situació geogràfica, on viu. Tot això podrien ser preguntes de control i ens podria ajudar després en la tabulació i creuament de dades. Per tant, amb això hem de començar sempre. I després hem d'anar de les preguntes més generals a les més específiques, de les menys compromeses a les més compromeses. Sempre hem de fer-ho així, el qüestionari, de tal manera que a l'inici començarem amb el més light, diguem, i anirem preguntant coses cada vegada més específiques i més compromeses fins a arribar a lo més compromès o diguem més delicat al final del qüestionari. Aquesta seria la forma correcta de fer un qüestionari en quant a l'ordre de les preguntes.